Els nostres 40 anys ens han ajudat a saber el camí a seguir. Mantenir el nivell d'excel·lència professional. El benestar del nostre pacient. La docència i la recerca són els nostres objectius. Però en volem més. L'hospital és un organisme viu, una estructura en constant canvi. En constant evolució. La remodelació de l'actual edifici d'hospitalització. L'ampliació de l'edifici ambulatori inaugurada el 2005. Els nous 167 box de consultes. El 2013 finalitzarà la construcció del nou bloc tecnoquirúrgic. Amb 5 plantes i 31 quiròfans. 42.000 nous metres quadrats. 80 llits per a malalts crítics i un nou gabinet d'exploracions complementàries. Seran les noves urgències. Estar sempre en constant renovació ens ajuda a evolucionar. I ens permet avançar. La tecnologia és futur. Millorem la qualitat i la seguretat assistencial. Les més avançades tècniques robòtiques ens permeten assolir grans progressos. Cirurgia mínimament invasiva per a procediments quirúrgics complexos. Precisió, eficàcia i incisions menors. Reducció del dolor i el temps de recuperació dels nostres pacients. Oferir un servei d'assistència més ampli, àgil i efectiu. La telemedicina permet traspassar barreres i escurçar distàncies. Apropar-nos als nostres malalts. La incorporació de la tecnologia present en tots els nivells. Des de les intervencions fins a la implementació de les receptes electròniques. Apostem per la innovació. Un hospital compromès amb el medi ambient. Un hospital sense papers. Malgrat els esforços, l'actualitat està marcada per les contencions econòmiques. Per la sostenibilitat de la sanitat. Els professionals hem de millorar l'eficiència hospitalària. L'activitat diària ens proposa la superació de nous reptes. Entre ells, l'increment dels pacients crònics. Tots a una, amb un mateix objectiu. Hem de consolidar la nostra xarxa d'hospitals. Oferir una millor atenció als pacients. S'ha de mantenir el lideratge en els diferents àmbits d'actuació. El lideratge assistencial en el territori. En les intervencions d'alta complexitat. Líders en investigació i recerca. Líders en la formació dels nostres professionals. I líders en la docència dels qui construiran el futur de la sanitat. Perquè celebrem 40 anys de creixement i d'excel·lència. I en volem celebrar molts més. Perquè tots fem l'hospital. Perquè som i serem professionals de referència.